Loft. Hola, Arnau Espi. Hola, Berta Roca. Com estàs? Estic tan bé. Sí? No et fas la idea. Sí? Una setmana que et ve de pujareta, eh? I tant, moltes a tu coses, també. Eh? A mi també. A tot el Loft. Avui parlarem, Berta, dels sectors competitius. Tu creus que treballes en un sector competitiu? Crec que sí, definitivament. Sí? Doncs hi ha altres sectors que encara ho són més. Avui parlem del modelatge i de ser artista emergent, entre altres coses, Berta. Ja ho sabeu, Loftis, cada dilluns us portem la millor informació de la setmana per estar sempre informades. Mai desinformades. Avui parlem dels joves en sectors competitius, ja ho ha dit l'Arnau Espi, un d'ells el de la música a Catalunya. Sí, i no només el de la música, sinó que el de la música emergent, que encara és més competitiu que la música ja establerta. Els grups emergents, en la majoria de casos, no tenen ni discogràfica, ni representació, ni recursos, i la majoria de vegades, evidentment, tenen pèrdues, no guanyen diners. Tot per seguir creient en un producte que és seu, que a més té molta competència arreu, que és la música. I llavors com ho fan per donar-se a conèixer i tirar endavant els projectes? Doncs a moltes maneres, i cadascú tria la seva, evidentment. Hi ha gent que va per les xarxes, que avui en dia és molt comú, fer TikToks, fer música, tirar-la a Spotify, que avui en dia és molt més fàcil ficar una cançó a xarxes i arreu que abans, que havies de fer un disc. Anava a dir, és que fer un TikTok últimament és una gran estratègia de màrqueting. Exacte. I a Catalunya també tenim la sort que es fan festivals emergents, que això també els va molt bé als grups emergents per promocionar-se i per fer una mica d'aparador de la seva música. Entre ells, la FIM, que és una fira de música emergent i familiar que se celebra a Vilaseca i que és l'aparador de molts d'aquests. Però n'hi ha d'altres, com el So Perifèric, el concurs Que lo que, l'Engrescat i més. Aquest any, la FIM, Berta, ha fet rècord històric d'inscripcions per participar-hi. Què dius? Més de 700 projectes han participat en la convocatòria per formar part de la programació. O sigui, imagina't la mà de grups emergents i de músics que volen formar part d'aquest aparador i dir, ei, jo també faig música. Clar. El que vull dir és que aquesta indústria és tan competitiva que la majoria d'aquests grups no es consoliden fins ben endavant. I això és la seva trajectòria, que pocs acaben consolidant-se i poder-ne viure tranquil·lament d'aquest sector. I això és el que han dit els protagonistes de l'Engrescat, un dels concursos de música emergent d'aquest país, i és un concurs festival per DJs i grups emergents. Molt bé. Estem a l'Espai Jove La Fontana, el festival Engrescat. El guanyador d'avui podrà tocar i fer el seu show a la Telecogresca. Això és fortíssim. És una afició perquè ens encanta fer-ho, però sempre que hi hagi l'oportunitat direm que sí, i tant. L'objectiu suposo que per tots és viure d'això, tant a nivell de músic com a més a nivell del panorama català, penso que és difícil, però bueno, aquí estem. Què heu fet per arribar fins aquí? Assajos, anaven sortint concerts, alguns els hem buscat, alguns ens buscaven a nosaltres. Per xarxes socials, buscar pues, això, algun concurs o alguna per guanyar visibilitat i eines, perquè com a música emergent és complicat, i al final pues, vam trobar l'Engrescat i vam dir oportunitat boníssima. Com heu fet la primera inversió? Comprar vosaltres això és el que vull dir. Sí, dineret, ens ho hem pagat nosaltres. Necessites diners per tot, pels instruments, per l'equip de so, per gravar... Estem una mica saturats a la societat, no hi ha moltes coses de tot, molta oferta de tot, de grups de música també, emergents, molta gent prova de fer música, i jo crec que el seu és intentar trobar una mica el teu camí, i jo què sé, tio, apuntant-nos a coses d'aquestes, rotllo concursos de músics emergents, a veure si podem tocar alguna festa major i donar-nos a conèixer per a veure si ho podem tirar amunt. Nosaltres tenim una missió molt clara en ment, que és la de portar la música que sempre hem escoltat, la música aquella dels viatges a Ràdio Flashback o així. No pots dir Ràdio Flashback. És broma, tio. Ràdio Icat. Pues portar-la a Catalunya, no? I fer-la en català. Tant de bo que es pugui convertir en una font d'ingressos i en una cosa de la que puguem viure, clarament. I tant. Com porteu la frustració? Perquè moltes vegades poder no tens la rebuda que poder somies. També facilita el fet de ser dues persones, que quan una està més amunt, amb més motivació, i l'altra més avall, doncs ens autocompensem. I bueno, com diu l'Ibai, te caes, te levantes. Està guapo el de citar l'Ibai, eh? Jo crec que el que hauríem de tenir és paciència. Ara, amb 12 anys, la gent ja vol passar i fer el salt. I aquí és quan venen aquestes frustracions. S'ha de treballar, s'ha de fer teràpia paral·lela a el que és la indústria i s'ha de tenir el cap i els peus a terra, sempre. La clau de que tot això hagi anat bé no la sabem gaire. I la clau de que tot això vagi bé en el futur tampoc la sabem gaire. Jo crec que és una mica de sort, però també hi ha molt de creure-hi. Bé, algú vol dir alguna cosa més? Ara és el moment. Hola, em dic Marc. Loft, sempre informades. Ah, aquest concurs, Berta, no sé què t'ha semblat el reportatge, però té un plus important, i és que el DJ i el grup guanyador del concurs se'ls dona una plaça al cartell de la Telecogresca. En aquest cas, el grup guanyador va ser Declivi, que som aquests que veiem a l'últim moment, i el DJ Chibi, que s'han guanyat una plaça al cartell de la Telecogresca.
Clar, és molt gros, això. Això és el primer que hauries d'haver dit, Arnau. Bueno, això s'ha de dir. Mare meva, em sembla increïble. Em sembla molt bé que hi hagi iniciatives així. M'has deixat de pedra quan has donat la dada de les 700 inscripcions. I realment, per una banda, és com... O sigui, sap molt de greu, però per altres són superconscients de que han de tenir els peus a terra i de que, òbviament, no faran èxit d'un dia per l'altre. Llavors crec que són supervalents i que és d'admirar, deixar-ho tot per intentar viure del que els fa feliços. Les 700 inscripcions són per la FIM, no per l'anglès. Perdoneu. Però imagina't la mà de concursos i de coses que hi ha i de tanta gent que vol participar per donar-se a conèixer. Abans de tancar aquest tema, cal dir que encara que sembli que hi ha molta oferta i poca demanda, cada gènere musical, doncs, té el seu món i les modes canvien. I ara la música urbana està agafant doncs, aquesta presència en el mainstream. Segons el músic Pau Guillemet, director del Que lo que, la música urbana en català és mainstream, però no són el mateix de Tietz que 31 Fam. No hi ha sotabosc de moment per la música urbana més gamberra, però Berta, això vol dir que cadascú té el seu món i els artistes emergents han d'escollir el seu camí, com deien el jurat de l'Engrés, que tant Xevi en DJ o GT han de creure en el que fan. Creure, creure i creure. Loft, sempre informades. Avui també parlarem d'un altre sector molt competitiu, que és el del modelatge. Sí, i també hi tenim molta presència, els joves, en aquest sector. Fer model o de model, la indústria del modelatge, a part d'altament competitiva, és molt estricta i, en molts casos, difícil de portar. Per què? Doncs perquè competeixen per aparença física. Això és el més important. Clar. I això, a part de poder portar certs problemes de salut mental, és complicat d'abordar quan ets jove. No només per les comparacions que es poden fer cap a altres models, sinó per intentar seguir el cànon de bellesa que tenim a la societat d'avui en dia. I això ens explicarà millor la Raquel Morales, psicòloga especialitzada en trastorn de conducta alimentària. Tot i això també haig de dir que crec que en els últims anys hi ha més consciència, gràcies a Déu, d'acceptació corporal i cada cop veiem més cossos més normatius, però tot això crec que encara queda molta feina per davant i és cert que sí que, bueno, que encara pues, predomina, no? O sigui, el cànon de bellesa estètica prim, d'un cos perfecte, d'un cos esvel, muscular, tot això encara predomina. Però bueno, és cert que sí que per xarxes socials i inclús en alguna botiga de roba i models sí que crec que s'està incorporant una mica més aquesta tendència d'acceptació de tota mena de cossos. I tot això, com deia, pot portar a comparar-se amb el físic dels altres des d'una interacció natural amb algú del carrer com també amb algú de la mateixa feina, no? I encara més si ets model perquè compares amb altres models, no? Clar. Sobretot en persones que tenen baixa autoestima, que tenen més inseguretats i de més, el físic de la persona que tenen davant quan s'estan vinculant o relacionant sí que és cert que pot arribar a condicionar i molt i de fet també agreujar aquestes pròpies inseguretats i aquestes pors. De fet, mira si les grans empreses del sector del modelatge es fixen en el cos, en el físic de les persones, que per entrar en una agència de models demanen, atenció, fotografies de la cara, de mig cos i de cos sencer, des de davant, des de darrere i des de tres quarts també. A part, han de passar tot un portfoli de fotografies detallades d'ells. Vull dir que tot això, com deia Raquel Morales, està millorant amb el temps i a poc a poc doncs, anem trencant aquests cànons de bellesa, però... I és menys estricta, però igualment hi ha aquest tema. Sentim el model Adrià Olvera, que ens expliqui. Has d'agradar a l'agència que et vulguin representar, cosa que a vegades és difícil, ja que potser no entres en els seus gustos. I això per un nen o nena jove que acaba de començar és una mica difícil d'assimilar. Però tot i això, he de dir que en el món de la moda ha evolucionat molt en tema físic i criteris, ja que fa uns anys era molt més dur que ara, pels models era complicat. Però com és intentar viure en aquest sector? No? Com és intentar viure de model avui en dia sent jove? És un món amb molta competència, ja que si no ets algú bastant reconegut doncs costa molt trobar feines contínues i també doncs, poder-te dir que això exclusivament és molt difícil. Però alhora, quan vas coneixent a diferent gent pels llocs on vas anant, acabes fent amistats dins del sector, i a mi m'ha passat que he conegut a gent molt maca, i ens ajudem mútuament amb qualsevol tema que puguem necessitar. Això, evidentment. Ajudar-se sempre és important. Jo només diré que recordo quan va venir la primera temporada l'Andrea Whispering, que és una noia coneguda ara mateix per fer ASMR, però que en el seu passat va dedicar-se al modelatge, i ho va acabar deixant precisament pel que ha explicat la Raquel, de la pressió estètica que tenia i de que pesant 50 quilos i medint més de 1,70, li deien que les seves mides eren grans. Les seves mesures eren grans. Aleshores, crec que és una feina duríssima i crec que has de ser superfort mentalment per sobreviure. És així.
Loft, sempre informades. Gràcies a Déu, parlem del momentàs. Demà en parlarem una miqueta més, però anem a fer una miqueta de pinzellada, perquè abans d'acabar, Arnau, ahir se celebraven els Oscars. Sí, abans d'acabar farem un petit resum, i un petit repàs. Demà ja en parlaràs més bé tu, Berta, però vull fer un petit repàs perquè és important dir-ho. La 96a edició dels Oscars ens ha deixat amb els següents guanyadors que direm. Primer, el primer Oscar 2024 millor pel·lícula, Berta, és per Oppenheimer. En contra. En contra, per què? En contra. Vale, seguim. El premi Oscar 2024 a millor director per Christopher Nolan per Oppenheimer. En contra. Vale, perfecte. El premi Oscar 2024 a millor actriu protagonista és Emma Stone per Pobres criatures. A favor. Vale, em diràs per què, però tirem endavant. Perquè ella és la millor. Vale, perfecte. Premi Oscar 2024 a millor actor protagonista és pel Cillian Murphy per Oppenheimer. A favor. Vale, bé, bé, bé. I premi Oscar 2024 a millor cançó, Berta Roca, és What Was I Made For de Barbie, de la Billie Eilish. I used to float, now I just fall down. I used to know, but I'm not sure. Evidentment, no puc estar més a favor. És la cançó... Bueno, ja m'enfoquen per si ploro. És la cançó més bonica de la història. No, no, de debò que m'emociona, és preciosa. Doncs amb aquesta emocionant cançó, Berta, la seguirem escoltant. Fins aquí l'Informades d'avui, la informació de la setmana. Espero que estiguis informadíssima i que no ploris, eh? Que queda una setmana per davant, eh? Queda una setmana per davant. Molt ben dit. Ens veiem dilluns, Arnau. Fins dilluns que ve. Vinga. Just something you paid for. Sempre informades, mai desinformades.